Per aquí venirà fantàstic, eh? Ara ja som a punt de coronar el Puig de la Panada. Si vols fitxar el darrer tros, el més brusquer, ja el més de... d'agafada, perquè se perd el camí. En aquest darrer trosset, se perd el camí i ja s'ha de fer el que arriba. Don't think I'm out playing, 'cause I'm inside waiting. Au, idò. Ja som a dalt de tot, del Puig de la Panada. Fins aquí dalt. Ja està, men, no, hi ha un poquet, ja men, ja men no n'hi ha. Aquí hi ha un poquet de penya segat. Hi ha un bon bot. Hi ha un botet aquí, eh? Fa un ventet ara aquí. No molt fresc, eh? No, però s'està bé. S'està bé, eh? Sí. És un ventet agradable. No. I aquí fixeu-vos la mola de s'esclop, aquest costat d'aquí, preciosa. I més endarrere, no sabeu, està tapat, és Puig de Galatzó. Preciós, també, ja ho sabeu. Eh? I just aquí darrere mos queda el port d'Andratx, que també se veu perfectament bé. I des d'aquí podeu gaudir una posta de sol espectacular, perquè ara just el sol aviat començarà a caure per allà darrere i se veurà una posta de sol preciosa.